Bona nit, senyores i senyors, i benvinguts a l'última edició de la dotzena edició de les lectures a la fresca. No crec que hi hagi ningú dels presents que sigui la primera vegada que estigui aquí a les lectures, però si és així, els vull dir que jo en dic lectoteatre a la fresca, perquè els actors i les actrius que habitualment surten a fer aquests espectacles els hi passa allò que passa habitualment, que hi ha aquella espècie d'extensió de la mà que veiem pel carrer habitualment. Ells tenen una extensió especial que és un text en un quadern. Actuen com si estiguessin fent teatre, fan teatre, són actors i actius de teatre, però ho fan amb un paper a la mà. Avui veurem una obra dramàtica. La filla del mar d'Àngel Guimerà es va estrenar a Barcelona l'any 1900. Però si vostès escolten no el lèxic, no les paraules, sinó el fons del que es diu, veuran que és una obra dramàtica actual. És una persona que està dins un entorn que no és el seu d'origen, que està acceptada d'alguna manera, però que hi ha uns comentaris, hi ha unes reaccions, hi ha unes actituds, a vegades, de les que formen part d'aquest univers d'un poble de la costa catalana, que recorden moltes de les coses que avui estem sentint a partir d'aquesta immigració que es produeix malauradament per una guerra que es podria parar i que molts no volen parar. És un drama, és un gran drama, és la meitat del moment puntual de la història creativa d'Àngel Guimerà. Espero que els hi agradi. Amb vostès, La filla del mar, d'Àngel Guimerà. Gràcies. Filomena! Què mana? Aquest endevino en què pensaves ara? Pensaves en el Pere Màrtir? Sí, en el Pere Màrtir. Me fa un fàstic si ho sapiguésseu. És que sí que em fa de fàstic, eh? Amb un urca tragina el ximple, se pensa que totes les xicotes se trastoquen per ell. És a dir, que vosaltres no el voldríeu? Ni a pes d'or. Ni que se m'agenollés davant. Com que es diu que ha tornat ric, que son oncle li va donar molts dobles de quatre. Que has vist la bossa? Sabeu què ha fet son oncle? Tornar-lo a embarcar, perquè a l'Amèrica feia com aquí, el dropo! El Pere Màrtir, ric, que no ho sent, Rufet. Ja torneu a parlar del Pere Màrtir? La Caterina, que es pensava que es pensa que va portar una fortuna de Montevideo. Sí que és ric, sí, bon mosso. Més rumbós que tothom de la costa. Ja està dit. Explica't, Moller, explica't. Jo no puc sentir que davant meu se l'alàbia en aquest poca vergonya. Poca vergonya. I per què ho dius, això? Perquè sí, ho saps. Perquè enganya les noies. Mira, prova-ho, això. Prova-ho, això que dius del Pere Màrtir. Doncs sí, que ho provaré, sí. Va, deixeu dir el Mollera. Doncs deia que és ric perquè no treballa. I tot el dia estrena corbates. Sí? I deia que és bon mosso rumbós per...
porque ho és i perquè enamora totes les noies. I si enganya les xicotes, que diu aquesta, és perquè elles se deixen enganyar. Oh! Calleu, calleu! Que ara ve el Pere Màrtir. I amb la Mariona al costat. Sí, amb la Mariona. Festegen, sí que festegen. Ara ho sabrem. Cadascú al seu lloc i escoltem-los quan passin. Ai, fem com que no els veiem, eh? Vosaltres a la llanxa. Vale, fem les distretes, ara. Ai, que ets de la broma, noi. Veuràs, diuen que jo sóc com una mena de barca que ara va cap aquí, ara va cap a un costat, ara cap a l'altre, ara fa una girada en rodó. I això mira que no és culpa de la barca, no, eh? És culpa del timoner. Veus com tu mateix ho dius? Que ara vas cap aquí i ara vas cap allà. No. És que ara la barca no és el port, Mariona. I el cor no fa de timoner, fa d'àncora. Calla, escolta'm. Sí. Bon dia a tothom. Bon dia. Doncs, com te deia, que la meva estimació és tan gran com... Veiem com és de gran. Heu sentit? Festegen! Sí que festegen! Tan poca vergonya és ell com ella. Veus, no la festejarà la Lluiseta, que ara ja té la Mariona. Maria, santíssima, ja s'ha fet a la Mariona. I va per quartos l'home, eh? I ella la bleda assolellada rient encara. Vaja, que no en sabeu vosaltres de dir aquestes coses, de l'àncora i el timó. Però que ho ha fet anar amb una gràcia. Però què dius? Què dius? Si igual fa amb totes, que ja ho sé jo. Doncs a mi m'ha agradat sentir-li. Ep, et prendrà la Filomena. Bé, tu no t'ho dirà mai, això. Potser perquè jo no ho vull, ves? A tu sí que ni t'ha mirat. Bé, a cap de les dues. Prou, prou. Ja està, ja. Au. Ai, feu cas d'unes coses. Sou unes bujotes més que bujotes. Ai, què n'heu de fer vosaltres d'aquest home? Tot el dia amb lo mateix. Ja us he dit que en ell li clavaria una pallissa i de cap al mar. Ai. I per què us enfadeu, Caterina? Jo, per aquestes. A mi em fa un fàstic. Ai, sí. I m'enfado també per vosaltres, perquè us fa por aquest ximplet? A nosaltres. A mi, por. Noies, tu, Caterina, no hauries pas vist la neboda? Doncs mira, ara mateix l'hem vista. I a fe de Déu que anava ben acompanyada. Sí, amb el Pere Màrtir. Oh, l'he fet anar a comprar dos ciris. Com que s'ha de dir la missa de l'Àgata avui... Doncs ha passat per aquí, que vindria de Caladroguer i anava cap a la iglesia. Quina missa han de dir? Oh, això és un cop l'any, perquè tal dia com avui l'Àgata va venir el primer cop al poble d'aquella manera tan estranya. I vosaltres, treballar, que avui en 15 la vull enllesta aquesta barca. Jo ja hauria deixat córrer això de la missa, perquè l'Àgata prou faig de tenir-la amb nosaltres. El Baltasanet és tan tossut. Ai, pobre sogre. Ell diu que els pares de la Mariona van prometre a Nostre Senyor que cada any la farien de dir la missa. Però els pares de la Mariona ja són morts. Vaja, home, vaja, que no és pas tan gran sacrifici. I si a la Mariona la feu pubilla, bé podeu fer això per la pobreta de l'Àgata, que ells s'estimaven tant. Quina sort la Mariona, no, avi cinquenes? Ja serà rica, ja. Més que tothom del poble, encara que te n'emburlis. No vull dir per això. Pel promès, home, pel promès. Quin promès? No festeja pas la Mariona. I el dia que es vulga casar ja n'hi buscaré un jo del seu braç. De què rieu? Escolta, Mollera, no en sap res l'avi Cinquenes. Com, mare de Déu. De què parleu ara? Si ell, m'enteneu, ell, al davant de casa vostra, ja ha deixat anar l'àncora. L'àncora? Quina àncora? Ves tu, Caterina, si les entens en aquestes. Doncs, si ho sap tothom, que la Mariona i el Pere Màrtir festegen. Que la Mariona festeja el...
Vaja, vaja, gira el full, no m'agraden aquestes bromes. Veu, cinquena és com fa l'Orni. Es casaria tot seguit i tothom així viuria en pau al poble. És que no és veritat, això que em dieu. No. No, esclar que no. Doncs sí que és veritat, sí. Que nosaltres ho hem sentit aquí mateix. Què heu sentit? Veiam, què? Doncs... amoreta. I la manera de dir-ho és. I el riure d'ella. Però ben clar, no hem sentit res. Ah, ja m'ho pensava. Doncs ben clar sí, eh? Que amb el que deien ja n'hi havia prou. Això. I que vos no teniu por que vergonya si ho consentiu. És que això no ho consentiré mai, perquè ell és un perdut, un jugador. Sí, i sabent el que és, heu deixat aficionar la Mariona, donant-li entrada a casa vostra. Me deia que em volia comprar un llagut. Sí, perquè em deia que ara vol treballar i fins li he donat preu del llagut. Doncs ja el té el llagut, ja. I càrrega i tot. Mira, abans de consentir-ho més, m'estimaria que la Mariona se n'anés amb seus pares al cel, amb aquest perdut de platja. Ai, com que ja haureu fet tard. Perquè jo no sé com s'ho fa, que les enamora tot seguit. I tot seguit se'n cansa. I elles ja són desgraciades per tota la vida. Doncs la Mariona no hi enraonarà més. I si enraona, la desheredo i la trec de casa. Això. I ja veureu com ell la planta tot seguit. Sí, sí. Xerreu. Ja ho saps. I mal me rebenti si no ho compleixo. La Mariona no és per tu. I abans de ser-ho, en ella la trec de casa i a tu faré que t'agafin i que t'embarquin per força. Aneu, cinquenes. I per cert, expressions a la Mariona. Quina gràcia que fa, cinquenes, eh? Se deu pensar que perquè és el més ric del poble posarà en rengles 7 barques de pescar amb tota la gent que té rendades i em declararà la guerra. Jo no n'haig de fer res d'aquestes coses vostres. Esclar que no, com que ets casada. I què tal va amb el Gregori? Veiem, l'estimes força, Caterina? Força? Sí, força. Més del que m'estimaves a mi. És que... a veure, és que jo no t'he estimat mai, a tu. Ni sé de què em parles. Si ningú ens escolta, dona. I ja ho sé, el passat, que no seré pas jo qui ho faci córrer. Com que jo et desmentiria i t'ompliria la cara de revessos. I faries molt bé, veus? Com se va acabar lo nostre, se deuen acabar totes aquestes coses quan un se'n cansa. Sobretot si ningú sap, ni així. Bueno. Va venir un dia en què tots dos ens vam començar a fer fàstic. I llestos, vaig llançar la clau de l'or de casa teva al mar i ja ho saps, a tu i encara et va agradar més el Gregori. Encara goses parlar-me? Nega-ho. Si ja no me'n recordo de tot això, ja no me'n recordo. Nega-ho que quan ho vam deixar ja no m'estimaves gaire, nega-ho. Bé, sí. Sí que no t'estimava gaire. I que vam fer molt bé de deixar-ho, perquè tu no has tingut mai... ni bona ànima, ni gens de bon cor. No m'ho deies pas així, aleshores. Que no? Perquè no havia conegut encara el Gregori. A ell sí que me l'estimo, perquè ell només m'ha volgut a mi. I no voldrà mai més a cap altra dona. Així m'agrada, que t'ho agafis rient. Que n'havies dubtat mai, de que tant se me'n donava de tu com... I com volies que en dubtés. Si l'endemà, veus? Ja ni me'n recordava de tu. Si aleshores va ser quan vaig emprendre la xicota del Molial... Sí, ja ho sé, no t'encansis. Ara el que hauries de fer tu és ajudar-me. Que t'ajudi jo? I sí. I goses de proposar-me a mi, això? És que si no, em creuré que et va saber greu, perquè m'ho dius tot d'una manera... Doncs mira, sí que t'ajudaré. Vaja, que no et creguis que et tinc malícia. Jo, malícia tu, noi? Potser sí que et penses. Deixo córrer. Fem les paus, eh? Les paus no, perquè tu i jo no hem fet mai la guerra. I ara vés-te'n, que ara vindrà el Gregori amb la barca. Doncs adéu. I en senyal de que som amics i de que m'ajudaràs, xoca-la. Això és rai. No, que t'emmascararia. Com vulgues. Amic, sents? T'ajudaré. Me'n refio. Com hi ha Déu que l'ajudaré. Fins que el perdi. Gosar-m'ho dir a la cara, això que m'ha dit. Que li feia fàstic. I ara, a rebre el pobre Gregori, que ell sí que m'estima. Ja és aquí la barca. Caterina! Gregori! Mira, porto dos rojals per tu, que sé que t'agraden. Que bonics! Si encara es mouen, són molt grossos.
Veiem per què havíem de tornar a Esterra tan aviat, tant de bo que feia. I la missa, si la, bueno, fem, la fem per tu, tribulacions. Bueno, que la diguin, la missa. Ai, demà, senyor. Avui que anava també sa pesquera. Au, Gregori, agafa la panera. I al tanto que no caigui el peix. Mira, ja han arribat. Ja és aquí la barca. Com ha anat això? No es pot dir mal per l'hora que és. Gregori, vés i digues a plaça que abans de migdia tornem a sortir, que anirà molt bé, perquè el vent aflaca. Àgata. Què hi ha? Què fas tota sola? Res, què vols que faci? M'enyor. T'enyores? Tu, què t'enyores? No ho sé, sinó que de vegades m'enyor més fort. Tu, mossa, el que has de fer és acostar-te al foc, que t'assecaràs. Sí, ara hi corro. Ja se m'assecaràs damunt. Ai, Caterina, l'Àgata. Sí. Ha caigut a l'aigua. Ai, que potser vols venir-te a mudar a casa meva per anar a la missa. No, ja estic bé com vaig. Veureu, minyons i noietes, ara quan toquin, tothom que vingui a la missa que diem per l'Àgata i després esmorzar aquí, que avui pago jo. I han acabat cadascú a casa seva i nosaltres tornarem al mar. Però tu, Àgata, si vols fer festa perquè et van salvat el dia com avui, no vinguis a la pesquera. I què em faria en terra? Si jo voldria estar sempre a Saigo. Com un peix, no, tu? No sé de quina manera, però sempre a Saigo. Per això has volgut ser pescadora, com els humanots. Sí, per això t'han tirat a l'aigua avui. Ai, que no, que hi he caigut. I de cap que hi he caigut, mala negada. Ara ve la Mariona. I amb cara d'enfadada. Això, és que ja té a sobre la repulsa dels cinquenes. Encara sou aquí? Si va començar la missa. Ara hi anam, Mariona. I vine aquí, que te vull fer una besada més besada que mai. Aquesta val per un miler de besades. I a tu sí que t'estimo. Mireu, noies, mireu. Aquesta d'aquí, els seus pares m'estimaven a mi. I com que ara som morts, és en ella qui més m'estim de tot el món, jo. És que tu també m'estimes, Mariona. Sí, dona, sí, però estigues per la missa. Anem-hi. T'estic molt agraïda, Caterina. I en aquestes dues també, que li heu posat un cap a l'oncle. Nosaltres? Tu li deus haver posat. Què t'han fet? Digue-m'ho a mi, corre. Que es fiquen en el que no els hi demanen. I tot perquè l'oncle em vol fer rica. I esclar, voldríeu que fos tan pobre com vosaltres. Com que et desheredarà, sí. No n'heu de fer res, xafarderes. Xafarderes, nosaltres? Va, deixeu-la. Gregori. No t'enfadis, Mariona. Vinga, va, anem-hi. Que comença la missa, Àgata. Anem-hi, és l'hora. Amb tu no, anem, pobra Mariona. Oh, sí. Anem. Una altra besada. No trigues, eh? Anem, Àgata, anem. Pobreta Mariona, tots contra ella, sempre. Comenceu a passar, que jo pujo a casa. No saltis, no saltis. Ja som fora. I quina por tenia que topessin amb el Pere Màrtir. Ai, que vinga ara de seguida. Ja és aquí, gràcies a Déu. Gràcies a Déu, sí, però veuràs, noia, sempre al teu costat no puc estar-hi. Ens en passa una de molt grossa, Pere Màrtir, que no sé com t'ho diga. La més grossa seria que no ens estiméssim. Estimant-nos, què ens pot passar a nosaltres? Perquè jo ja saps si t'estimo, dimontri, si t'estimo, que això és una bogeria. Ei, creu-me que tu en tens la culpa, perquè ets tan maca i tan garbosa que no n'hi ha cap com tu en aquest món ni en l'altre, que vull dir Amèrica. Ja fas bé de dir-me-les ja, aquestes coses, que prou que me convencen. Perquè tinc una malícia i una pena que no sé què els hi faria els que es fiquen amb nosaltres. Què n'han de fer ells, veritat, Pere Màrtir? Ells? Res n'han de fer, res. Però veuràs de què em parles. Que l'oncle li han anat amb què nosaltres festegem i s'ha posat... Res, que m'ha dit que si mai més em veuen raonar amb tu no em farà pobilla. I per això t'amoïnes. Nosaltres ens raonem com si res. Ja hi estic fet, aquestes coses. Ves, qui ho governa, això que tenim aquí dintre, eh? Aviam el teu... No, és que no em faria pobilla. I ho deixaria tot altres parents. Això m'agrada, això. Anem bé, ara. Quan més privat, més m'engresco, jo. És que tu no saps el que té ell, que és molt ric. I què en farem nosaltres dels diners, digues? I si ara fugíssim, Mariona? De seguida està fet. A mi no em fa res, això de robar una noia. No, això no. És pel que diran... O fas per no disgustar els cinquenes? No, per res d'això, que ja ho sé que moltes s'acorsecarien d'enveja. Veuràs, si l'oncle em fos pare, ja estaríem fugint, però sent-me només oncle,
Si es moría, entre tant, jo em quedaria sense res. Veuràs, tira pel cap que vulguis, que jo no et deixo córrer. No, això és clar que no. Ara m'engresco jo. Ja veuràs com farem parlar la gent. Et seguiré per tot i t'emprendré allà on siguis. Ai, per l'amor de Déu, Pere Màrtir, que això no ens convé. Escolta, hem de fer veure que tu i jo no ens hem vist mai. Dissimulem, saps? I així com parlem. I on ens veurem? I ens hem de veure força, sempre, sents. I com entro a casa teva jo, si el teu oncle em traurà en sec. Quan se pensin que no festegem, ni hem festejat mai, sí que hi podràs entrar com fins ara. I si féssim veure una cosa? Quina? I si féssim creure que jo em festejo una altra? Oh, ja ho dius tu, això. Perquè no s'ho creuran que jo estigui en vaga, que prou saben com sóc. No m'agrada això, vaja, no m'agrada. Perquè per fer-ho creure li hauries de fer broma en aquesta altra xicota. Broma, broma, riure, saps? Mai com a tu. Passar per davant de casa seva, dir-li coses... I... No, que ella s'ho creuria, jo em moriria de gelos. Que ja ho saps, que sóc molt de gelosa, Pere Màrtir, de tant com t'estimo. Tant m'estimes i penses més en els quartos de l'oncle que en mi. Veiem, i amb qui ho faries, a veure? És qüestió de rumiar-s'ho, això. Potser... Jo en sé una que ens convé, la filla del Tomàs Sastre. Per què m'has pres tu ara? Aquella que mira malament i és més negra i no se sap ni quina edat té. Potser sí que te la triaries guapa. Sembla mentida que un home de la meva anomenada li vingués amb una invenció com aquella. Ves, ara amb això m'has agraviat. Doncs té de ser ella. Ella. Vull que m'escoltis. Compte que t'esgarraparà, eh? Pere Màrtir, que t'embruixarà. Què ha parlat ara aquí? Qui m'ha embruixat i heretja? Doncs ha sigut. Mira, què hi ha? N'hi ha, que t'encari sent mi, ara. Au, valent, torna a dir xigoses. Pere Màrtir, prou. Prou. S'han acabat les raons. Tu, al teu lloc. A seure tothom. I en aquesta se la respecta i se l'estima. Com ens hem estimat sempre tots nosaltres. I com estimem aquesta mare que ens dona el pa de cada dia. Perquè d'ella vivim. Bo estaríem de ben posats que tinguessin tan males entranyes. No ve ni una alè de vent, ni una sola onada a la platja que Déu Nostre Senyor no l'enviï. Doncs quan ell envia l'Àgata, ell sap per què l'envia. Potser perquè confiar en nosaltres, perquè obrir-li el nostre cor a l'estimació, li obríssim les portes del cel, que per ella estaven tancades. Però jo, en nom del poble, en memòria d'aquells companys meus que la recolliren i es troben ja... quasi tots dins de la terra, jo l'abraço, la pobreta Àgata, i la beso. Sí, t'estimem tots, Àgata. Avi, que sou bo, avi. Nosaltres no ho dèiem per cap mal. És clar que no li volem cap mal. Doncs vinga, acabà d'esmorzar, que girarà bon temps per anar a la pesquera. Ai. És que jo no t'ho puc dir que no te crec, perquè tot en mi, ànima i cos, Pere Màrtir, ho està dient que ho crec que m'estimes. Que tot ho està dient que m'estimes, que ho diu aquest cel, i ho diu aquesta mà, i ho diu aquesta terra, que es fa de dia només per nosaltres. Que som nosaltres amb nostre goig que la fa tornar de dia. I així, així, voldria que sempre ens estéssim, tu mirant-me, només que a mi de tot es món. I jo tenint-te pel cony, estrenyent-te, recollint-te salè, adormint-te amb besades, i vigilant-te adormit es cap sobre m'espatlla. Per si del cor... que pugés un altre nom que no fos el de l'Àgata. I abans que el diguessis, ofegar-te'l amb els llavis amb els meus, besant-te i mossegant-te tu. Aquest nom, Pere Màrtir, i matant-te. Àgata, sí, així és, així. Si jo mai digués un altre nom que no fos el teu, si jo estimés a un altre que no fossis tu, mata'm. Sí, mata'm. I maleïda la Mariona, que m'ho fa dubtar d'aquest home, que t'ha volgut arrencar d'aquí a tu, el meu Pere Màrtir. Mira, digue-m'ho que l'avorreixes i la maleeixes a la Mariona, digue-m'ho. Sí, i sí. No, no, sí, no, maleeix-la. Sí, maleïda, la maleeixo. Pere Màrtir, jura'm, per la memòria dels meus pares, que enmig de saigo veig sus ulls que mos miren, jura'm que mai li parlaràs, ni la veuràs mai més a la Mariona. Mai més. T'ho juro, mai més, Àgata. Doncs per ells, jo t'ajuro també que si et veia amb la Mariona un instant que t'hi veiés, te mataria. I ara, bé, ja està jugada la meva sort. Ja estic resolta.
Àgata, què fas? Res. No llançar-me al mar. Tornar a viure. Àgata. Jo et vull creure. Jo he de creure que tu ets per mi i jo sóc per tu tota sola. L'un per l'altre per sempre. Doncs anem-se'n d'aquí. Que la Mariona m'espanta i no hi tornem mai més. Sí, anem-se'n. Pere Martí, ja estic de tornada. Baldassanet, què us ha dit el senyor rector? Que està per vosaltres i que ell ho enllestirà tot i us casarà, si de cor ho voleu. A nosaltres? Sí, sí, Àgata. Veniu amb mi, que ara podreu parlar-hi. Anem. I a ningú del poble res fins que siguis la meva dona. És que jo voldria que tot el món ho sapigués, Pere Martí. No, Àgata, després. Va, anem, per Déu. Sí, anem. No, Tazanet, sí. No m'enganyo, oi? No, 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 Àgata, no. Pere Màrtir. Ja vinc, Àgata. Sóc jo que et parlo. Doncs ni per tu. Aparta't. Jo amb l'Àgata. Jo vull saber on vas. A fugir del poble i de tothom. No, que jo deixo córrer l'oncle i et segueixo. No, tu et quedes aquí i adéu. No, que vaig a dir al senyor rector, que sóc la teva mistançada. Que tu calles. I ara mateix ho crido, sí. Veniu, veniu tots, veniu, que jo he sigut del Pere Màrtir. Però si em fas fàstic, que jo només vull a l'Àgata. No, no hi aniràs, que et dic que no. No, però deixa'm anar. No, deixa'm anar, la maleïda, deixa'm. No, mira-te, amb la Mariona. L'abraces? M'has enganyat. S'estimen, s'estimen. No, no, deixa'm, deixa'm anar. Ens estimem, deix, fora. Gràcies, Àgata. I ara riem, riem força. Correu! Àgata, compto contra mi, què has fet? Riem força, m'he revenjat. No t'ha mort ella, Pere Màrtir. No t'acostis, tu. Deixa'm. Jo només vull a l'Àgata, que és meva. Tu a mi? Doncs era veritat. Què he fet? Què he fet? Que jo t'estimo només a tu, Àgata, i que venia a trobar-te. Veniu, correu! És que jo no vull que et moris, que ets meu. Deixeu-nos, mala gent! Que això és meu, que ets la meva vida. Que vosaltres ho teniu tot. Tot lo del món i del cel, i jo només el tinc a ell. No, ni no, no, ni no. Una gronsadeta pel meu petitó. Pere Mar, és mort. I toquen les campanes Pere del vostre casament. Heretja mala sang. Si l'has mort tu mateixa. Sí, sí, jo. I al matar-lo ha quedat per sempre meu. I tu t'has quedat una perduda. Sola. Més rica, sí. Però dintre de l'or. Bagassa! Bagassa! Malagraïda, que ho deus tot, que fins la vida deus als pares. La meva vida? Si no te la vull, la meva vida! Aparteu-vos! Fora tothom! Deixeu-me! Atureu-les! Maleït sigui el dia en què me va recollir aquesta terra!
Moltes gràcies. Amb aquesta filla del mar acabem aquesta 12a edició de les lectures a la fresca, que com sabeu i com ha dit l'Eduard Gené i com tots vosaltres heu vist, doncs han estat dedicades a Guimarà. Només donar-vos les gràcies perquè durant aquests 12 anys no ens heu fallat mai, ni fins i tot un 28 de juliol, com és aquest any, els pocs que esteu a Sant Cugat, doncs esteu aquí. Moltes gràcies. Aquesta feina es pot fer perquè, jo sempre ho dic, aquí a Sant Cugat tenim un grup d'actors extraordinari i avui n'heu tingut una mostra i els altres dies també. M'agradaria dir-vos que aquestes lectures s'han fet amb la col·laboració directa entre actors i altres col·laboradors de 60 persones i que han col·laborat 25 entitats. Penso que es mereixen que les anomeni. Han fet possible aquestes lectures a la fresca i mentrestant, em sembla que per aquí hi ha l'Eulàlia i també hi ha la Mercè, us tenim unes floretes per vosaltres i també, a mesura que us anomeni, aneu pujant també els que estigueu aquí d'altres lectures. Ha estat possible gràcies a Encarna Adelantado, Adolf, Xavier Albertí, Albert Arribas, Guillem Balart, Tània Benús, Ignasi Bassó, Sergi Bilbel, Joan Berlanga, Josep Bisbal, Martí Bosch, Òscar Bosch, Aina Bujosa, Montse Butjosa, Carme Camacho, Cristina Campmany, Mireia Cirera, Esther Cort, Eulàlia Cortijos, Artur Costa, Adrià Díaz, Oriol Escaler, Gisela Figueres, Quim Fondevila, José Pedro García Balada, Pep García Pascual, Joan Gaia, Carles Gilabert, Carme González, Bàrbara Granados, Sònia Guimarà, Eduard Gené, Bernat Llunell, Guillem Mariner, Ricard Mariner, Joana Martí, Ariadna Matas, Santi Monreal, Marçal Pérez, Ricard Pérez, Carme Pidevall, Oriol Piera, Mireia Piferrer, Max Radford, Toni Ramon, Carla Roca, Ignasi Roda, Marc Rossich, Ricard Sadurní, Xavier Tor, Joan Tortosa, Marta Uixant, Dolors Vilarassau, Martina Vilarassau, Mercè Vilaró i Òscar Villar. Hi han col·laborat aquestes empreses i entitats, Amics de Pedra i Sang, Ajuntament de Sant Cugat, Programa Sant Cugat al Descobert, Tot Sant Cugat, l'Ateneu, Tallers de Sílvia Cervant, Diables de Sant Cugat, Esbar Sant Cugat, Club Natació Sant Cugat, Pastisseria Saves, Cal Bufa, Més Marx, Espai Lluís Ribes, Biblioteques de Sant Cugat, Teatre Nacional de Catalunya, Expositors, Dessa, Santa Maria, Almesson, Barro Asi, Telefèric, Televisió Sant Cugat, Cugat.cat, El Cugatenc, Criteri.net i Sant Cugat Magazine. Gràcies a tota aquesta gent i gràcies a tots vosaltres. Fins l'any que ve. Ara que no fa falta. Sí, sí, sí.